Quieres jugar un papel. Yo digo. Yo tengo un papel. Yo tengo solo un papel. Si algú necessita que aixequi la mà i jo us els vaig passant, d'acord? Doncs mireu què passa. Ells, amb l'agro, ara, van dir, va, com podem marxar d'aquí, què hem de fer? Pedalem un momentet per marxar, passar els baix. Un, dos, tres, i que només amb dues de les seves, el rebolso i el volant, i va arribar més alt que mai. O a casa tu camisa. I allà, quan van arribar dalt de tot, van mirar cap avall i ell va dir, uau, mira el meu país, que petit que és meu. Adéu, país meu. Adéu, país de la muntanya i dels horts. Adéu, país. De les plantes i dels tomàquets i del pa del pagès. Nosaltres anirem a buscar un país que tingui una escola i també que tingui alguna cosa per menjar, clar. I també que tingui gent que tingui un bon cor. I per jugar. I van marxar. I com van marxar? I van marxar a l'Ala. Els explicaven coses del seu país, com era la vida, i ells explicaven de la seva vida. Però es van adonar que van arribar a sobrevolar un altre país. Un país nou que era molt estrany i molt difícil de dibuixar. Mireu com era aquest país. Era així. Era el mar. Com estaven a dins, a sobre d'aquest país que era el mar, ells van veure que al mig del país aquest, al mig d'aquest mar, aquí, mireu què hi havia. Un barc. Havia una cosa que era així de gran. Un barc. Una muntanya. No, una illa! Era una muntanya al mig del mar, que era una illa, clar. I a sota, allà on la illa, on el tocava el mar, aquí hi havia sorra. I a dalt de tot aquí hi havia moltes, moltes, moltes plantes i arbres, així. Hi havia unes palmeres, hi havia plantes de tot tipus. I d'aquí de dalt baixava un petit riu que entrava fins al mar, i quan passava el riu, passava per mig d'uns horts i d'uns camps, i els nostres amics van veure que en aquest país també hi havia unes cases així petites i una casa ben gran, com aquesta. I aquesta casa gran tenia un rètol que deia Escola. I li van dir, agro, mira què diu aquest rètol. I l'agro va dir, jo no sé llegir. I què li van dir? Però aquí diu escola, agro. Vols que baixem? I l'agro va dir, clar que vull baixar. Va! I el fervor va començar. I es van aterrar a sobre la platja d'aquest país tan bonic, d'aquesta illa. I quan van arribar a aquesta illa, els nostres amics van veure que de l'escola sortia un nen d'aquest país. Un nen que era aquest d'aquí. Aquest d'aquí. Va
Valideu. És Libu. És Libu. No és Libu, el Libu no porta ullera. El meu... I el Libu no porta ullera. I no té tanta cabella. El Libu Sofo. Ni el Libu Sofo. I el Sofo ens va dir... No té la Libu de camisa. Perdoneu, si voleu, el podeu dibuixar també, no? El Sofo. I el Sofo, què portava a les seves mans? Un llibre. Doncs el Sofo va venir i va dir, benvinguts al meu país. Hola, va dir, quin cavall volador més bonic que teniu. I ells li van dir, home, Sofo, però tu, quina illa més bonica. Tens la platja, i tens horts, i tens escola, i teniu de tot aquí. Podem quedar-nos aquí al teu país. I ell va dir, hola, si podeu, sempre podeu quedar al meu país, però hi ha un problema. El vostre cavall volador us agrada. I el voleu tenir per sempre? Pues no. El Sofo va dir, mireu, al meu país, a la nostra illa, el nostre president diu que si vius a la illa no l'has de deixar mai. Per això el nostre president va dir una cosa. Hi ha una llei que diu que si tu tens un... cavall... avió. Si tens un avió, el nostre president diu que això està prohibit. I que si tens, per exemple, un... barco. Un vaixell. Vaixell. Això... està prohibit. Està prohibit. Que cascarà bé. I si tens una cosa que, per exemple, seria com una... com un coto? Mira, així. Com un cotxe. Un submarí. Un submarí. Un submarí. Està prohibit. Un submarí està prohibit. Prohibit. I si el nostre president veu que teniu una cosa que és com aquesta d'aquí que teniu vosaltres i que té una turbina aquí dalt, i un hèlice d'aquests, i té aquí uns pedals i es pot volar amb les seves robes per aquesta casa. El nostre president dirà que això està... i l'agafarà i el tirarà a les deixalles. I li va dir, però per què? No pot, perquè com que el cavall té vida pot volar. Però sabeu què? Li va dir ell, si no us doneu pressa ara mateix per marxar, segurament vindran i agafaran el cavall. Però ells van dir, nosaltres no podem deixar el nostre cavall, perquè amb el nostre cavall podem tornar a veure els nostres pares. I ell va dir, mira, una cosa, escolteu-me, va dir, mireu, jo porto aquest llibre, i amb el meu llibre és l'única manera que tinc per mirar altres països. I a mi m'agradaria molt viatjar, i no puc. Si us plau, va dir, jo us puc ensenyar on és el millor país del món. Puc venir amb vosaltres. Us ensenyaré on és el millor país del món. Sí. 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 Doncs ell va posar ràpidament a sobre el cavall. Uau. Li van dir, mira, Sofo, posa't aquí dalt. Li van explicar que aquí el seu cavall sí que hi ha espai per tothom. Si són amics, tots poden posar-se a sobre. I entre tots, i entre tots van començar a petar-la. Petarem, un... i com van volar? Els nostres amics van dir adéu al seu país. Adéu al país de la illa. Adéu país que tens tantes coses bones però està prohibit viatjar. Adéu illa. Nosaltres tornarem algun dia perquè ens va agradar molt que ni tan sols per venir a la platja. Gràcies. Avió. Van volar avió. I van marxar. I la bombilla. Segueix volant l'avió. Sí, encara no està prohibida.
No pot agafar la bombilla. I la bombilla, allà. I la bombilla. La bombilla. La corta. Vale? I el cor de la bici. El cor el deixem. No és greu. Allò que la bici va volar, i de cop, com estava volant, vaig sentir un soroll molt estrany que feia així. No era un remolí. Un tornat. Escolteu bé, feia així. Era un cotxe. Un avió. Un cotxe. Un helicòpter. Mireu, era una cosa que era una així. Moto. Era una cosa que era així. Així. I a sobre d'aquesta escombra màgica... Una bruixa. Una bruixa. Hola! Hola! I la bruixa anava i feia voltes així. I li van dir, ei, hola, què fas aquí? I ella va dir, jo què faig aquí, vosaltres què feu aquí? Jo soc una bruixa i estic volant amb el peu de l'escombra. Vosaltres què feu aquí? I ells li van dir, nosaltres estem buscant un país millor perquè no tenim res per menjar i tenim problemes amb el nostre rei i amb els papers. I ell va dir, mira, jo també marxo del meu país però no puc marxar perquè la meva escola es va espallar. I només fa voltes i voltes i voltes i jo vull marxar cap allà, cap al país de l'est i no puc. I li van dir, com tens problemes mecànics? Tenim la solució. Qui li pot ajudar? La Mequi. La Mequi. Doncs la Mequi va agafar la seva carbó anglesa i va anar aquí i va trobar aquí que hi havia un cargol que s'havia afluixat. El va arreglar i de cop la nostra amiga aquesta va bé. Ei! Li van dir, on vas tan ràpida? Com et dius? I ella va dir, mira, el meu nom, és... Màgic, li van dir, per què marxes del teu país? És màgic. Va dir, sabeu què? Us podria explicar, però és una història ben llarga. Tenim temps per explicar la història de la màgia. Què haureu de marxar? A menys 25. A menys 20 hem d'estar baix, però anem bé. Sabeu què? La història de la màgia la podem explicar molt ràpid. La màgia els va explicar. Qui era? Ella. Li agradava sempre córrer. Era una noia d'aquestes que li agradava molt córrer i que se porta. I la seva cosa que feia cada dia era sortia al matí i corria 3 quilòmetres. Perquè ella volia ser una noia forta. I com totes les noies fortes, ella li agradava tenir així els braços forts. I tenia una cosa que li agradava molt, anar a fer un esport que era amb els dos pals aquests, un pal aquí, una corxoneta, anar a agafar el vestida i córrer i saltar. Això ho fan a les Olimpiades. Saltar tan alt per poder passar per sobre d'aquest pal. Ella sense tocar-lo perquè si no era cal. Ella feia el salt. Això està a les Olimpiades. Correcte. I ella saltava tan alt que saltava, havia arribat a saltar fins aquí. 1,80 m. Hola! Ella saltava més alt que els nois. Ella era tan forta i saltava superalt. I clar, esperava que vingui el dia de les Olimpiades. El dia de les Olimpiades ella estava preparadíssima. Es va preparar i va fer un salt. I va saltar i va fer el seu rècord absolut. 1,88 m. Ella estava segura que guanyaria. Se veia ja amb la medalla d'or aquí. I justament. Gigant. Gigant, perquè...
una bruixa. Una bruixa, que era una mica així, una bruixa vella, una bruixa que portava aquí un paret d'aquest, una bruixa que tenia 183 anys. Aquesta bruixa... Sí, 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 era una bruixa, sí. Portava les seves sabates a vives d'aquí, i anava aquí caminant. Com ho sobrevivim? Va arribar davant de la cotxoneta i va fer... I va saltar 2 metres 30 centímetres. I li van penjar aquí la medalla d'or. Ai, madre mía. Maria vieja. I ella, la nostra amiga, la Magi, es va enfadar. Però això no pot ser. Aquesta bruixa no va entrenar mai. Això no és just. I la gent li van dir, Magi, si vols guanyar la competició, no cal que entrenis, només prens una poció màgica i guanyes. Però això és... Això és fer trampa, va dir la Magi. És trampa, jo no vull fer trampa, jo vull guanyar perquè he entrenat i perquè sóc la millor, no perquè he pres una poció màgica. Que tothom li deia, no? Que gent, aquests pelitona. I es va parar molt. Es va esperar tant que la Magi va agafar la seva escova, va sortir volant i va dir, adeu, país injust. Jo no vull estar aquí a vosaltres perquè jo vull estar en un país que quan competim guanyem perquè som els millors, no perquè fem trampa. I li va dir, mira, Magi, fas bé. Nosaltres també busquem el millor país del món. Molins, no és un país, Molins, és un poble. Ella els va dir, a l'escola de les bruixes em van dir que el millor país del món és a l'est. I ell va dir, el meu llibre diu el mateix. I tots junts van seguir cap a l'est. I com volaven cap a l'est, van veure el millor país del món. Mira com era el país, mireu. Era un país que era així. En aquest país havia sorra, i més sorra. Era un país que tenia d'arbres i de plantes, tenia molt poques, tenia una planta que era així. Tenia un cactus. Sí, és que era el desert. Era México, no era Texas. Però en el desert no hi ha molt menjar. Això és menjar. Mireu, havia una altra planta que era així. Quina planta és aquesta? Un cactus. Amb moltes? A veure... Amb moltes? Eren cactus. Punxes. I aquí només havia un arbre. Cactus. Que era aquest d'aquí. De plàtan, una vermella. Oh, una vermella. Així és el millor país del món. No, no, no. Aquí està la vermella. Era una palmera. Que feia dàtils. Sabeu què són els dàtils? No. Jo sí! És fàcil. Doncs els nostres amics van veure aquest país i van dir això. Això ja serà el millor país del món. Aquí no hi ha ni escola, ni aigua, ni edificis, ni horts, ni camps, ni platja, ni res de res. Aigua sí. I com pensaven que s'havia equivocat el Sofo i s'havia equivocat la Magi, van sentir una veu que deia, eo, ei, veniu aquí. I darrere la palmera van veure que sortia un noi. Aquest noi es va presentar, va dir, mireu, el meu nom és així,
em dic? Erimo. I l'Erimo va dir, oye, si us plau, si voleu, baixeu. No teniu gana o ser? Veniu aquí, jo us donaré alguna cosa per menjar, alguna cosa per beure. I ells van pensar, home, aquest pobre nen s'ha perdut al desert, va anem a ajudar-li a veure. I va baixar, ella, primera, que es deia? Magi. I després van baixar tots. Va baixar aquest, que es deia? Agro. I va baixar ella, que es deia? Merki. I es va baixar ella, que es deia? Victor. I va baixar el Sucu. I va baixar també el Pico. I tots van baixar. I li van saludar i ell va treure per veure i ens va dir, mireu, aquí va treure una cosa. És caca. Ah, no. És caca. Va treure el té i li va portar a cadascú una mica de té. Vols? Una mica de té. Compte qui crema. Ens ha donat tota una mica de té. Mira, agafa tu la tetera i posa-li el teu amic. I tu? Posa-li el teu amic. Posa-li el teu amic. Dóna-li la professora també, que també té de ser. Ei, jo també. Posa-li el teu amic. Ah, crema, crema! I també mira, li pots fer un favor? Ha dit a l'Erimo. Perdona, saps què? A l'Erimo va treure també un pa que tenia. Aquí era un pa així una mica pla, així. Era un pa molt pla, així. Que es deia... Hubs. Que va dir... Agafa el pops aquest i dóna-li amb els altres, també. Mira, aquí tenim, va. Agafa una mica de pa. I va treure una espècie que tenia un pinyol a dintre, que es deia Zitun. Què és Zitun? O Zitun. Sabeu què és? No! Unes olives. El Lluri ho sap. Què són els ets? Olives. Olives, va, donem olives. Va, agafa les olives totes i el planteix. Bona! Doncs li van dir, Erimo, moltes gràcies. Xucra, va dir-li, li van dir. I ell va dir, gràcies de res. I ell va dir, xucra, mireu, no voleu quedar-vos al meu país? I ells li van dir, no, la veritat, Erimo, al teu país em sembla molt bé, però saps, és que no tens ni aigua. Ven amb nosaltres, perquè nosaltres hem vist països molt bonics al món. I ell va dir, no, jo no vull. Aquest és el millor país del món. I li va dir, com estàs sent? I va dir, si us plau, quedeu-vos aquí, jo 8 persones per fer-me companyia. I li va dir, no, hem de marxar. I ella va sortir primera per anar a buscar la seva escova. I com caminava per buscar l'escova, la seva barreta màgica li va començar a tibar. I va dir, què passa aquí? I es va posar l'orella al terra, així. I va dir, ei! S'escolta un soroll molt estrany que fa com blup. Aquí sóc que deu haver-hi una aigua soterrània, va dir. Aquí va veure que hi havia un lloc on sortia l'aigua i ell va dir, uau, aigua soterrània. Ara van estava al terra i va sortir tota l'aigua d'estar. Tothom va anar i van agafar una pala.
una part aquí i primer de tots va començar a cavar aquí, a l'erim. I va començar a cavar. Va fer un forat així. I després va ajudar la Magi. I va fer el forat més gran i després a l'Arro i després la Magi. A mi. I després la Vicky i després el Sojo i al final el Picto. Van fer un forat tan gran que van arribar a fer un pou i ell va tirar una corda i a la corda aquesta van penjar una galleda i la galleda la van omplir d'aigua i la van tibar. Van agafar l'aigua. Està salada! Uai, és boníssima! És fresca i és bona! I sabeu què van fer? Amb l'aigua aquesta van començar, havia tanta aigua, que van començar a fer una guerra d'aigua. Al final, amb tant de cavar, amb tant de jugar, amb tant de menjar, han vist que s'havia fet la nit. I van dir, mira, Erimo, ens quedarem aquí avui, a la nit dormirem aquí i demà marxarem. I tots es van quedar a dormir. A la sorra, es van estirar a la sorra i tothom va tornar a dormir. Vale, m'estimbals, tumbals, a veure com es... I així van dormir tots i el dia següent, just quan darrere les muntanyes sortia el primer, la llum del sol, així, ell va anar i va dir, aixequeu-vos tots ràpid, aixequeu-vos, aixequeu-vos, mireu, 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 mira, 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 mira. I li va dir, però, què arriba? Què et passa, tio? Per què estàs cridant com un boig? I va dir, mireu, mireu, hi ha una cosa molt estranya, hi ha un miracle. I els va ensenyar. Mireu, va dir, els cactus van treure flors. Totes les punxes del cactus s'havien convertit en roses del desert. Mira, diu aquí, mai no havia vist jo un cactus florit. El meu avi, va dir ell, m'ha dit que només un cop cada 100 anys floreixen els cactus. Això és un miracle. Això és veritat. I li va dir, va dir ell, això no és cap miracle, va dir l'Arro. Els cactus han florit perquè ha caigut a l'aigua. I ara els cactus pensen que és primavera. Uau, diu ell, quantes coses saps. No podries quedar-te aquí i m'expliques com puc fer honor. I ell va dir, mira, jo em quedaria aquí, però saps què? El teu país no tens escola. Jo marxaré. I ell, de cop, el nostre amic, el Sofo, va dir, Arro, si vols, jo et puc ensenyar. Jo puc ser un mestre d'escola. Jo et puc ensenyar a llegir i a escriure. I l'únic que em fa falta és una escola. I ell va dir, si voleu, no us puc dibuixar els plans de l'escola. I la Meki ens pot construir l'escola. I entre tots van fer amb les branques que van treure, les branques seques de la palmera, van fer una casa. I en aquesta casa d'aquí, aquí, van posar un rètol que deia i a l'escola aquesta vindria a l'Agro per aprendre a llegir i escriure. I ell va dir, no, si jo tinc una escola, jo faré aquí un hort i amb aquest hort sortiran totes les plantes i totes les pastanagues i les patates i els tomàquets. I jo aquí faria una casa, i van fer una casa per ell, una casa, que era la casa de les fruites, fruita i verdura del desert. I ella va dir, home, sí, hi ha fruita i verdura, jo faré al costat d'aquí també una casa. Perquè a mi m'agrada fer coses pels meus amics, a mi m'agrada fer coses amb molt cor. I us faré una cosa aquí, posaré un rètol amb una rotllana i dos pals. Sabeu què serà? Per menjar. Un restaurant. El restaurant, perquè tothom podeu venir a menjar
I va dir, uau, menjar és el que jo buscava. Vull menjar. Jo també em quedo aquí. Farem una casa, si us plau, m'ajudeu. I ha fet una casa per ell, que era una casa que tenia com a rètol un... pinzell. Aquí serà la casa del pintor. Aquí tots podeu venir i aprendre a fer còmics, i a fer dibuixos i pintures. I ella va dir, home, si es queda aquí el meu amic, que jo marxaré o que no, jo em quedo aquí també. La meva casa la farem així, posarem un rètol, que serà un rètol, que serà així. Què serà? Un taller de mecànica. Jo us repararé totes les màquines i ella va dir, home, jo també em quedo aquí. Jo faré aquí una casa gran, si us plau, que sigui ben gran, i en aquesta casa hi posarem un rètol amb els 5 cercles de la Olimpiada. Jo faré aquí un gimnàs. Us ensenyo a tots a ser bons atletes i farem competicions sense fer trampes. Que i ell va dir, però també clar que em quedo aquí. Que bonic que serà el nostre poble, però si són tantes persones aquí, necessitarem una casa. I jo li posaré com a rètol una creu vermella. Sabeu per què? L'hospital. Perquè jo seré el metge. Jo conec les plantes del desert i jo us faré medicines perquè si us feu mal, us puc curar. I tothom va pensar que, mira, ara s'ha quedat el compte. Tothom va trobar el que volia. El desert ja no semblava un desert. Què semblava un desert? Mira, què sembla això? Sembla un desert. Seria un poble. Tothom va trobar el que volia. Van trobar tots el que buscaven, però s'escoltava una veu que feia així. Qui estava plorant? Qui falta? El cavall. I el cavall va dir, mira, vaja amics que sou. Vaja amics que sou. Quan volíeu viatjar, tots volíeu estar amb mi. Ara què? Heu trobat el que buscàveu i m'heu deixat aquí, al mig del desert, ple de teranyines i pols. I va dir, home, Fervol, perdona, però tu, Fervol, què vols fer tu? I ell va dir, a mi m'agrada viatjar. I li va dir, home, Fervol, mira, farem una cosa. I li van demanar, a ell, amb el Pinto, una fulla de paper. Van agafar la fulla del paper del Pinto i la van plegar al mig, i al mig, i al mig, i al mig, i van fer un paper amb 8 quadradets. Agafa aquesta fulla, li van dir, i ell la va agafar amb la seva boca. A la fulla van dibuixar cadascú la seva cara, tots els nens, tots els 7 nens, amb un gran somriure, es van dibuixar i van escriure una carta que deia, benvolguts pares, hem trobat el millor país del món. Aquí no hi ha reis que roben els diners, ni policies que demanen papers. Aquí vivim tots junts, contents i feliços. Veniu, el Fervol us portarà cap aquí. Signat els vostres fills. I li van donar aquesta petita estrella que portava la màgia per acompanyar-li la Mequi, que és nou. L'estrella de la Mequi. I li van dir, va, Fervol, marxa. I vés-te a buscar els nostres pares. I quan tornaran, serem tots al nostre poble i veurem feliços. I menjarem... Pastissos. Perquè som vegans, no, pastissos. I mireu una cosa. Ara, en aquest conte, ha sortit algun gos? Ha sortit algun gat? No. El nostre conte s'ha acabat. Ara s'ha acabat. Una pregunta abans de marxar perquè tenim, hem d'estar ja a baix. Una pregunta a tothom, sisplau, em digueu una cosa. T'ha acabat el compte? Mira, una cosa que faré serà, jo deixaré a la vostra professora, perquè sou una classe fantàstica, eh? Mira, ho deixaré un paper, perquè el veu, feu unes fotocòpies i cadascú tindrà una fotocòpia del Fervol. I després, si voleu un altre paper, farem una fotocòpia i cadascú... Les pintarem!
que busquin la persona que més necessita. Ho repitarem. Vale? I al davant, aquí al retorn, podeu dibuixar cadascú la seva cara amb les persones que voleu anar de viatge. Yeah, I'm going to go to the
Nois.